L'Oficina Local d'Habitatge de Valls va atendre durant l'any 2021 gairebé 5.500 persones, el doble que l'any de la pandèmia, el 2020. És un indicador que serveix per constatar la recuperació de l'activitat. Fins i tot, l'increment d'usuaris supera les xifres del 2019, és un 17% superior. El repunt postpandèmic es representa també amb el nombre d'expedients tramitats d'ajuts al lloguer, 411, la xifra més alta de la història del Servei Local d'Habitatge de Valls. En total es va gestionar la concessió d'ajuts per un import superior al 500.000 d'euros, un 5% més que el 2019. Ajuts finançats majoritàriament per la Generalitat, però també per recursos propis de l'Ajuntament. Aquest ha concedit 53 subvencions a propietaris que tenen el seu pis a l'Oficina Local d'Habitatge per un import de 12.000 euros i 14 ajuts al pagament de lloguer per un import de 7.500. Durant l'any 2021 es van atendre 123 sol·licituds de pisos, es van supervisar 117 contractes i se'n van realitzar 36 de nous. Actualment l'Oficina Local d'Habitatge de Valls gestiona 136 pisos que destina a lloguer. Els propietaris que aporten els seus pisos gaudeixen d'un seguit d'avantatges, com ara l'assegurança gratuïta o bonificacions a l'IBI. La nostra filosofia és intentar anar augmentant el parc d'habitatge que gestionem per poder oferir uns habitatges amb uns preus de lloguer més econòmics que els preus de mercat. I aquests preus de lloguer els podem oferir per tot això que us he dit, pels incentius que els fem als propietaris, pels descomptes que tenen els propietaris en tributs i en costos afegits a l'habitatge. El curs passat es va tancar també amb la xifra més alta d'habitatge públic gestionat per l'Ajuntament. Són un total de 25 pisos de titularitat municipal o cedits per l'Agència Catalana de l'Habitatge que es destinen a casos d'emergència i lloguer social.